Importantíssima victòria del Molins de Rei Club de Futbol contra la penya recreativa Sant Feliu de Llobregat per 3-2. Els homes de Joan García segueixen empatats a punts amb el Torrelles amb el gol a Baratge en contra en la zona de promoció a segona catalana. Per la seva banda, el Vallirana sembla que s'escapa amb 5 punts d'avantatge quan només queden 4 partits de Lliga. Sota un sol que cremava, el Molins va començar amb bon peu un partit que va estar marcat per la igualtat. El papiolenc Arnau Carrió aconseguia avançar els molinencs amb una bona rematada de cap. Els locals dominaven el partit, però en una acció on van reclamar fora de joc efusivament, la penya recreativa aconseguia empatar gràcies a un gol de l'incombustible Francisco Loro, un dels davanters més experts i màxim golejador de la categoria. A partir d'aquí les forces es van igualar i els de Sant Feliu de Llobregat van fer el seu millor futbol. Els visitants van increpar la porteria de Ferran de Palol i en una jugada on els molinencs van deixar massa espai per banda, van fer l'1-2. En un maig amb força ritme, el Molins va reaccionar ràpidament. Carles Capella va intentar-ho en un parell d'accions, però va ser Àlex Agudo, també de cap, qui va aconseguir l'empat abans d'arribar a la mitja part. Les taules a l'electrònic feien preveure una segona part apassionant, però no va ser així, i potser desgastats per ser el primer partit de la segona volta amb unes temperatures tan altes, el joc es va ensupir. Als dos equips els costava molt generar joc ofensiu, i els minuts passaven en molt poques ocasions. Semblava que el partit acabaria en empat, però quan faltaven 5 minuts va aparèixer la parella que tants punts ha donat al Molins de Rei Club de Futbol. Carles Capella assistia a Àlex Agudo per fer el definitiu 3-2. En els darrers minuts els molinencs, molt competitius, van saber patir davant els últims esforços dels pajaritos. Al final, 3 punts d'or, que deixen les oportunitats de promocionar del Molins de Rei Club de Futbol completament intactes. El Molins de Rei Club de Futbol ha guanyat 3-2 a la penya recreativa Sant Feliu de Llobregat i saludem a l'entrenador, en Joan García. Joan, bona tarda. Hola, bona tarda. Quin patir avui, eh? Sí, bueno, per poder optar a algú s'ha de patir. Llavors avui hem sabut patir, hem pogut tenir la sort de fer l'últim gol quedant 3-4 minuts i 3 punts doncs, vitals i molt importants per seguir aquí dalt. Ha estat una victòria de fe, més que de joc? Sí, una victòria, bueno, un partit d'avui de paciència, d'estar ben posat, feia molta calor, això els jugadors tant d'un equip com de l'altre doncs, ho han notat, la segona part, doncs, bueno, tant quant a joc tampoc ha sigut massa vistosa, però avui era això, tenir fe, tenir constància, i de fet l'últim gol doncs, ve per això, per un jugador amb caràcter com és Carles, que ha lluitat una pilota, que se l'ha pogut endur, ha pogut fer el centre, i Àlex que ha arribat molt bé i l'ha ficat. La primera part l'equip ha sortit molt bé i ha penalitzat molt, no?, els seus dos gols tan consecutius, potser? Sí, pel que diem, perquè hem sortit molt ben posats, hem tingut la sort de fer l'1-0, amb una acció molt ben entrenada i amb un cop de camp molt bo d'Arnau, i a partir d'aquí doncs, ens ha costat més, ells han estat millor en aquest sentit, en aquests últims 20 minuts segurament de la primera part, han tingut la sort de fer els dos gols molt ràpids, però bé, abans d'acabar el primer temps hem pogut fer l'empat a 2, que també ha sigut un gol important i clau també en el partit. Tot i les adversitats, l'equip mai deixa de creure. Sí, i bueno, sobretot una mica arrel també de la situació que estem. Ara ens queden 4 partits, on poden passar moltes coses, seguim empatats a punts amb el Torrelles, hem de rebre aquí Vallirana, bueno, encara queda 12 punts que seran divertits i interessants de jugar-los. Queda massa lluny el Vallirana? Bueno, queda massa lluny si pensem que són 5 punts. Si pensem que ha de venir aquí i que bueno, en els altres 3 partits qualsevol entrebanc que tingui doncs podem jugar algun bé contra ells, doncs bueno, si cada 12 queden 5, el veus una mica lluny, si no tinguéssim sobretot l'enfrontament directe. Si tenien aquest enfrontament directe, doncs és això, només que un partit l'empat i no el perdin, doncs ja, si nosaltres, lògicament, aquí el guanyem, doncs ja tindrem opcions de poder passar-los. A més, el Torrelles, que té un calendari d'aquí a final de temporada força complicat, no? Sí, bueno, rep 2 equips que estan a dalt, com és la Guàrdia la setmana que ve i ha d'anar al camp de la Cope, però bueno, nosaltres també tenim desplaçaments complicats, com és ara 2 partits seguits a fora, Castelldefels i Cervelló, i després bueno, rebem aquí el Vallirana, que serà un partit també interessant. D'acord, Joan, doncs moltes gràcies i enhorabona per la victòria. Molt bé, moltes gràcies.